havent entrenat prou la bicicleta, hem aconseguit estar ahí davant en grups d'edat. N'hi ha que dir que hi ha una categoria per damunt, que són els èlits, però bueno, per nosaltres que som amateurs és un orgull poder haver anat a un campionat d'Espanya i ara en poc temps anar a un campionat del món. Jo participaré en el que es diu distància curta, 10 quilòmetres corrent, 40 en bicicleta, aquesta vegada serà no drafting, no es pot anar a la roda, i finalitzarem en 5 quilòmetres corrent, en un grup d'edat de 25 a 29 anys. La veritat que això és una passada i el que estic orgullós de la gent que m'envolta perquè ha sigut molt fàcil, la veritat que ha sigut realment fàcil. Comptarem amb l'ajuda del club, Trialcoll ens ha tirat una maneta, i després per gestionar allotjament, viatge, equipació, comptaré amb l'ajuda d'Acadèmia Da Vinci, patrocinador del club, en Nutrilia, també són patrocinadors del club, en el meu entrenador, Gonzalo Alsina, que en seguida va voler estar involucrat en el projecte, i un dels meus millors amics, Sergio Bernabéu, que en el seu negoci que ha obert fa relativament poc, en seguida que ha sabut que necessitaven que ens tiraran una mà, s'ha volcat, i comptarem també amb Fons Sergio com a patrocinador de Pontevedra. Imagina't, a banda de ser patrocinador, amic, entrenador, compartir molts moments d'entrenaments en ell, i és algo inimaginable, algo increïble, i també estarem allí en Pontevedra en ell, algo molt gran, la veritat. Pues yo creo que es lo mejor que le puede pasar a un deportista. Van los mejores. Pues sí. Campeonato del mundo. Entonces ell és uno dels millors. Se va a rodear con todos los mejores del mundo. Fa 2 anys no s'esperàvem res d'això. I el campionat del món ha sigut com algo super extraordinari. De Trialcoll no esperem res més d'ell, només que disfrute, que deixi a Trialcoll en el més alt, que s'ho passe bé, i ja n'hi haurà. Esperem que n'hi hagi més. Pero que no es un duelo de Poblet, ¿sabes? Que anem al Campeonato del Món. Són paraules mateixes. M'ho va proporar i m'ha dit, no, és que estic buscant un patrocinador, a veure si pogueres col·laborar en mi, en lo del tema del arbitratge i tal, i vaig dir, home, Santi, és que el que m'acabes de dir, és que, compte de dir que no. O sea, crec que més és impossible. Igual es pot igualar, però més és que és impossible. Quan no és un campionat de triatló de l'univers... De l'universo. Dic, crec que té que passar un poc de temps, deixar gelar les coses, i quan estiguin gelades i passi un poc en perspectiva es donaran compte de que el que va fer este home és de marcial. Pontevedra en trobaré, crec que molt de nivell, molts nervis abans de la cursa, perquè tot el món que em coneix saps que sóc una persona molt, molt nerviosa. Què recomanaries a una persona que vol fer triatló i no s'atreveix? O no sap per on començar? Que s'atrevisca. N'hi ha que tot el món té que atrevir-se a fer triatló o a fer l'esport que desitja. Si tu veus a la gent que avui en dia en les redes socials està molt de moguda i segurament tots estem veient a molta gent que diu, ostres, este està fent triatló, doncs n'hi ha que pensar, jo també puc fer triatló i puc assegurar que enganxa i que disfrutes, i que a mi personalment, i crec que als meus companys d'equip, està portant-nos molt en la nostra vida, i no sé, crec que és una experiència bonica i que anima a tot el món a que faci triatló. Moltes gràcies, Santi, molta sort i a disfrutar del teu somni. Moltes gràcies i visca Trialcoll.